La corpatassa o cor marí gros és una au aquàtica de la mateixa família que el cor marí. S'hi assembla molt, però és més gran i robusta i té una taca groga molt característica a la base del bec. El plomatge és negre i el bec llarg amb la punta ganxuda. Com el seu parent, el cor marí, té la línia de flotació molt alta. Quan neda, gairebé només li veiem el coll i el cap. En vol es pot distingir pel moviment potent de les ales i perquè té el coll ben estirat. La corpatassa es veu més fàcilment a les aigües dolces d'albuferes i altres llacunes, però també la poden trobar als ports i aigües costaneres tranquil·les. Neda per la superfície i es submergeix per capturar peixos dels quals s'alimenta. També la podem observar posada a les roques, branques o molls, sovint amb les ales obertes per eixugar-les. A les nostres illes és una au abundant durant l'hivern i les èpoques de pas migratori, com ara, que viatja cap a les zones de cria al nord del continent.